Hola, benvinguts a Barbarie o Barbàrie. Un altre dimarts, com cada 2 setmanes, fent el notes en diferit als vostres dispositius electrònics. Avui, Quim, porto una petita reflexió. Permet-me fer la portada del programa. Endavant. El diumenge al matí em vaig llevar amb una ressaca que m'orbitava el cap al voltant del coixí. Em costava tantíssim caminar que li vaig suplicar a Déu que m'enviés una cadira de rodes. Vaig arribar al lavabo i vaig vomitar el ressupor de la nit anterior. Un kebab arrebossat de salsa blanca, que és el menjar reglamentari d'una nit al MUC. Allà, al reflexe de l'aigüeta del vàter, se'm va aparèixer la cara de Ricard Ostrell. Què dius? I amb ulls tristos em va dir: Edu, mira't a tu mateix. Estàs caient en l'espiral autodestructiu que imbueix tots els joves de la teva generació. El treball assalariat, la productivitat capitalista, l'estat permanent d'alerta per les merdes globals que estan passant, l'ansietat de viure en un món en permanent crisi, l'auge de l'odi contra els teus semblants, la por de trobar-te amb un rapero al puto metro. L'única escapatòria que teniu és destrossar-vos el vostre cos a base de begudes etíliques i substàncies de dubtosa procedència que mai, i repeteixo, mai porteu a Energy Control, que t'han colat un puto sobre de Maicena Royal i et despertes havent rascat com a molt 3 horetes de son amb una culpabilitat tremenda per les teves accions del dia anterior. No entens per què li vas explicar a aquell noi random els teus problemes d'autopercepció de quan estaves convençut de que tenies autisme i t'estires a la dutxa i preguntes i pregues, sisplau, que sigui l'últim diumenge que vingui seguit d'un dilluns. I això, amic Edu, és la barbàrie. Allò que prediques al teu programa. I li vaig dir: Ricard, no sabia que tenies una sensibilitat sociopolítica tan afilada. No sabia que podies parir reflexions tan acurades. M'has obert els ulls. I ell em va contestar dient-me: Edu, sóc un producte del teu deliri etílic, t'estàs parlant a tu mateix en tot transcendental i estàs tenint una il·luminació. I li poses la meva puta cara perquè et faig riure. I li vaig dir: Ricard, a la tele i als meus deliris ets igual de mamarratxo. Molt bé, Edu, moltes gràcies a la penya que ha vingut avui, moltes gràcies a tu per aquesta entradeta, molt bona portada. Com està avui aquest públic que ens ha vingut a saludar? Aplaudiments. Aplaudiments. Està el guió, si està el guió ho he de dir. Em sento molt identificat amb això que expliques, la veritat, és un cap de setmana qualsevol a Cal Boter. Que bé que parla el Ricard Ostrell en les teves fantasies etíliques, no? Trobo. Bueno, en fi, qui ha vingut avui a passar-s'ho bé al Bob? Doncs aquí m'encanta que em preguntis això, perquè avui portem la convidada més especial des de l'anterior convidat. No pot ser tots els més especial, eh? Ella és una persona sobre la qual coincideixen 2 Barcelones molt diferents. Una és la Barcelona que moderneja, de la sala Beckett, el podcasting, els cafès d'especialitat, del llegir poesia buida i insubstancial i fer veure que l'has entès. Les manolitines. Però... Uau. Però l'altra Barcelona és la Barcelona garrula, de parlar dient 6 vegades a cada frase, d'escopir al terra i de saber-se de memòria l'alineació completa del United del 2007. Ha passat per diversos podcasts com el del Marge, en desobediència cruifista, fins a convertir-se en col·laboradora fixa de la SER Catalunya durant les retransmissions dels partits del Barça. Ella ha trobat el seu espai en un sistema mediàtic creat únicament per apuntalar el sistema capitalista, dins de l'estat espanyol particularment, i per alimentar l'ego de Ricard Ostrell. Ha vingut avui aquí a fer unes rissotes, prometo que nosaltres sí que et deixarem parlar, sense interrompre't. Benvinguda a Barbarie o Barbàrie, Júlia Sabata. Oi! Vale. Benvinguda Moltes gràcies. Primera pregunta és obligada, que és la pregunta que es fa sempre a tots els barbaris. Quina relació tinc amb la cocaïna? No, això ja ho sabem de sobres. Quina és la barbàrie quotidiana, la teva barbàrie quotidiana? Te l'has pensat? La portes ja pensada? Pensat. Molt bé, ben fet. Sí. No és quotidiana perquè no és ben bé quotidiana, però la meva barbàrie són els sopars d'empresa. Tallo... No hi ha una cosa absolutament pitjor que haver de sortir de festa amb la penya amb la que curres cada dia, tio. O sigui, que a més segurament són gent que no té la teva edat i de cop es troben com amb aquesta situació de que és el seu epitafi. Vull dir, gent que ha de morir aquella nit. Gent molt trista. Gent molt trista. Gent que té fills, bueno, una cosa horrorosa. Jo sempre he trobat, o sigui, sempre m'he sentit com en un sopar d'empresa a l'Almodóvar de cop. Bueno, és que és un Almodóvar etern, sí, de fet. O sigui, no s'acaba mai, a més només al moment de marxar, com quedes malament, no sé què. De fet, l'infern és un Almodóvar etern. Però tu has treballat prou com per haver pogut anar a un sopar d'empresa, Edu? Jo sí. Bueno... Estic contra les feines. Perdó, per la pollita, però...
Estamos en el paro. Sí. Vale. Estem persones aturades. Escolta una pregunta, Júlia Sabata. Digues. Tu què creus que serà, socialisme o barbària? Jo crec que sense socialisme estem condemnats a la barbàrie, no? Però què serà, finalment? Tira cap a la barbàrie. Vale. L'apunto barbària, Sí, i a veure... Tot això després... Sí, ho desenvolupem després. Totalment. Vale, doncs... Continuem amb les notícies de la setmana. Sabeu que els fieles escoltadors d'aquest programa, que són 5 o 6, sabeu que fem sempre una secció de preguntes de notícies de la setmana i començarem ara mateix. Tu has de dir el primer que et passi pel cap. Vinga. Xori Pujol a la UCI. Aquest és el titular. Sap greu. Sap greu tan jove. De cop ets la Montserrat Damenson. Molt bé. M'agradaria que no. Vale. El partit Catalunya-Palestina omple l'estadi de Lluís Companys. Fantàstic, un orgull. Molt bé. Va ser, no juguem a res, però, Catalunya no juga a res. L'Amin no va a la selecció espanyola, ni a la catalana, tampoc. Fantàstic, un orgull. A la catalana tampoc, però? Ja, la catalana tampoc. Potser tampoc toca, no? De cop i volta No hi vagis, deixem-lo estar. Sí. Vale. Condemnen el Flusky de la família del Super 3 a 15 anys de presó per malversació de fons públics i corrupció generalitzada. Això és mentida, no? No, és totalment cert. És totalment Això ha passat. cert. M'ho he inventat jo avui perquè no La teníem puta d'oros. No teníem més idees. Ho hem fet fa un rato. El Barça torna al Camp Nou. Les entrades valen 500.000 de sestercis, una mostra de sang d'un nounat i una relíquia bíblica. Vale, T'està costant llegir ja, a aquestes hores? donaré un ronyó. Vale. Si fa falta. Molt bé. Xavier Fonollosa, alcalde de Martorell per Junts, prohibeix a persones vulnerables omplir garrafes d'aigua de fonts públiques. Això Bueno, és pues a la totalment horca. A la horca. Molt bé, estem molt d'acord. Fantàstic. Doncs fins aquí les notícies. Anava a dir puta PSC, però és de Junts. Són com una mica... Pues el puta mateix. Junts. Misma mierda és. Molt bé. Fantàstic. Començarem... Fem seccioneta de preguntetes per la Júlia. Fes-li, sí, Pues endavant. Vinga. Ara farem una secció en la qual t'anirem fent diferents preguntes. La cosa curiosa és que no te les farem nosaltres. Ah, no, Qui les farà? Les farà Ai. pues, una sèrie de persones. Hòstia De fet, puta. anirem endavant amb la primera pregunta de la nit per la Júlia Sabata. Mentrestant, anirem parlant, per exemple, t'aniré explicant, Júlia, que... Jo aniré bevent de mentres. Vale, perfecte. Fem una cosa, bevem en silenci i Vale. ens mirem als ulls tots tres. Hola, Júlia Sabata, què tal? Com estàs? Per si no hi ha reconegut, soc el teu amic Joan. I bueno, faig aquest àudio perquè m'agradaria que ens ajudessis a mi i a l'Àlex, el meu estimat company de pis Àlex, que l'altre dia parlàvem i debatíem sobre què preferiríem. Si tenir un amic que jugués a un Barça en decadència, que fos jugador del primer equip del Barça d'un Barça en decadència, o tenir un fill que fos jugador del Barça en una època daurada del Barça. Vale? A veure si ens pots il·luminar una miqueta. Estava Vinga, fumant, un el petó, Joan una a l'àudio abraçada. estava fumant. I és que vull fer un comentari que és això, el company, l'Àlex aquest, està per darrere, com acabant de fer la boquilla del porro i Mira, fumant molt fort i aguantant-se el fum. l'Àlex i el Joan, hi ha És pregunta de fumar. Hi ha gent aquí que els coneix, són dues persones absolutament fantàstiques, són dos dels meus col·legues de l'Alma. Vale, la pregunta és si prefereixo tenir un fill amb un Barça en decadència o un col·lega amb un Barça... No, al revés. Al revés. Sí. Vale. No em doneu ni una cervesa més. Crec que prefereixo tenir un amic jugant al Barça amb decadència. O sigui... En sèrio? Jo segurament portaria el meu fill a jugar a futbol. Si mai tinc fills, no ho sé si els tindré. Però tu imagina't el que és tenir un col·lega amb l'edat que tenim ara que tu puguis celebrar, encara que sigui, guanyar un Barça Oviedo. Amb un col·lega amb 27 anys. Clar, pilles una taja descomunal. No, inconsciència. La taja me'l puc pillar a casa meva, tranquil. Inconsciència. Inconsciència Vull dir, idíl·lica. clar, Clar, però- el meu fill me la pela. Sí, el meu fill ja farà el que hagi de ser i si ha de jugar al Sant Andreu, doncs que jugui al Sant Andreu, però... Clar, però això, voldria dir que com de cop amb 47 anys series rica. Vale, fantàstic. No veig pegues. Vale, Sí. Ok. Vale, passem a la següent. Tio, he fet això, de veritat. N'hi ha passat, vàries, sí. n'hi ha vàries, aniran. Podem Estic continuar amb molt l'estanta espantada. durant molta estona Hola, encara. Júlia. Soc la Clara. Jo te volia fer un parell de preguntes. La primera és, som molt amigues? Jo crec que sí. I la segona és,
ja que tu eres una de les persones més pilles que conec, vull saber, i tothom vol saber, parlo en nom de tothom, quina és la pilleria més grossa que has fet i que més factura t'ha passat? I quina és la pilleria més grossa que has fet que ningú ha sabut mai que es pugui explicar? Si no pots respondre a tot, només respon a la primera pregunta. Bueno, i a la segona d'alguna manera per donar una mica més de contingut, però som molt amigues o no? Hi havia bastant de vent aquell dia, es veu, eh? Sí. La primera resposta és sí, som molt amigues, t'he explicat coses que li he explicat a la meva psicòloga, Clara, som molt amigues. Un aplaudiment, són molt amigues. La segona és quina és la pilleria més heavy que he fet. Bueno, segurament la pillaria... Jo no sé si això... Jo ara de cop i volta amb aquest podcast explicaré coses que potser no han prescrit i a mi em detenen quan sortim d'aquí. Molt serà. La pillaria més heavy que he fet va ser que quan tenia 19 anys encara no m'havia tret el carnet de moto i la meva família estava molt en contra de que jo fes això. I també perquè tinc una vessant absolutament irresponsable, no? I llavors la meva família estava en contra. Però el meu pare, i amb un pacte quasi no tàcit familiar, em va dir, mira, fes una cosa, posa el meu carnet a l'aplicació de la Cultra i deixa'm en pau, que no et vinc a buscar enlloc més. I llavors jo vaig estar un any sencer portant moto sense carnet per Barcelona. Vale. Aquesta segurament seria la Estem pilleria trobant la Guàrdia Urbana en aquest mateix instant. Sí. Bueno, la Guàrdia Urbana em coneix a mi, No passa res, som amics. La pilleria més heavy que he fet i no es pot explicar, no es pot explicar. Vale, perfecte. Molt bé. Doncs passem a la següent. A la següent pregunta. Hola, Júlia. Soc la Laura Grau i crec que som amigues perquè som les dues molt bones mentideres, però crec que és hora de posar les cartes sobre la taula i que donis un consell als països catalans sobre quins són els millors trucs per faltar un curro perquè tens molta ressaca. Crec que ets una autèntica professional del sector i que molts tenim encara moltíssim a aprendre de tu. Vale. Molt bona pregunta. Sí. I educativa també per la nostra audiència. Com... A mi no em serveix perquè estic al paro. Si algú sent aquí que em vol donar una feina... Vale. Mare meva, és que m'esteu fent explicar coses que no hem prescrit. O sigui. Bueno, tia, no sé. Vale, no m'ha vingut. jo he fet coses... Perdó. Digues. Perdó. Qui l'ha convidat? Un moment, vaig a veure un moment. Perdó. Vaig a veure un moment. Jo quan treballava, per exemple, deia que tenia molt mal d'esquena, cada 3 mesos tenia molt mal d'esquena. Vale. Per estalviar-me un parell de 3 dies. A mi em passa una cosa, que és que jo soc una persona que d'entrada no vol treballar. Per Com principis. tothom, en principi, no? Sí, vull dir, és bastant universal això. Jo vaig tenir una feina absolutament de merda fa uns anys i vaig arribar a posar excuses tipus fa molt de vent i no puc venir amb la moto. Clar. Està molt bé. Bueno, feia molt de vent aquell dia. Però crec que la més heavy que he posat és que, clar, bueno, això no té per què arribar a ningú. Quanta gent us veu? Però els que estem aquí. Vale. Això queda aquí entre nosaltres. Vale, fantàstic. Jo vaig arribar un dia a la feina molt borratxa. Vale. O sigui, borratxa de potser una cervesa una hora anterior. I vaig dir, mira, és que no puc venir perquè estic vomitant. I em van dir, no, què tens? Vaig sopar alguna cosa ahir que no... Jo portava un cubat a la mà, segurament, o una cervesa a la mà, o una cosa així. No puc venir. Què va passar? Va passar que la meva jefa d'aquell moment, jo no estic donant noms, però això segurament sigui un problema. La meva jefa d'aquell moment vivia a Sant Andreu. Vale. Jo estava fent aquell after a Sant Andreu. Me la vaig trobar. A USA, I no vaig tenir uns altres collons que dir-li perdó. O sigui, em sap greu, ulleres de sol, ens veiem demà. Boca seca, Boca seca. També, sí. Tens una aigua? Li vaig dir, tens una aigua? Li vas dir, és veritat que estava vomitant, però als lavabos del Flores. Exacte, estava vomitant aquí en una cantonada de Fabra i Puig. Molt bé. Doncs, següent, penúltima... vols dir alguna cosa? Vale. Res, acaba. Per favor, a quanta gent heu preguntat? Acabem-ho ja. Anem a la següent. No s'acaba, és tot un programa, això. Següent. Qui és ara? Hola, a que no sabeu què?
Jo, la veu que us parla, no sóc ni l'Edu ni el Quim i m'encantaria dir-vos que sóc el nou GC del programa, però seria mentida, igual que he mentit cada vegada que he dit que coneixia la Júlia. Realment sí que vam coincidir a tercer de l'ESO, crec, però estic força segur que no te'n recordes de mi. Així que després de tants anys, què dir-te que sepes? No diré com es diu l'escola, perquè segurament el seu nom religiós ara ens faria avergonyir-nos, sí. I com a exalumnes de l'escola concertada que som, crec que la pregunta és obligada. Què opines sobre que en ple 2025 i amb tot el que ha passat, Frenkie de Jong segueixi sent titular? Una abraçada. Buah, matxana aquest tema. Jo sóc una ferma defensora de que fa molt de temps que la penya que defensa de Jong és penya que va defensar Dembélé i així vam aguantar una extrema esquerra que era una puta toia durant anys. Jo no sóc fan de la mediocritat i considero que Frenkie de Jong... Vaya barra que acabes de tirar, Bueno. Barrote vil. Molt bé. Fem un clip d'això. Frenkie de Jong és un funcionari del futbol. Vull funcionari del futbol. Hi ha moltíssima gent que fa les coses per buscar el 5. Jo vaig estar 4 anys a l'ESO buscant això. Però, tio, cobres moltíssima pasta per estar sent un migcamp del Barça que no aporta absolutament res més que transportista de pilotes. I sobre lo de l'escola concertada, què tens a dir? Sobre l'escola concertada tinc a dir que no he escoltat el disc de Rosalia. Ja en parlarem d'això, ja en parlarem. Vale. Aviam, em tireu el següent àudio? Ja està, no? I ho parem, o què? Merci, Eric, per la Gràcies, confiança en el Eric. programa. Sí que me'n recordava de tu. Està sentat aquí, de fet. Últim àudio. Hola, Júlia, sóc Lluís. Volia fer-te una pregunta. És certa la llegenda urbana de que Puyol, antes del partit del Barça, es feia un calimacho? És a dir, 90% de vi, 10% de gasoli o bé de calefacció. Com ja em dius, màquina, una abraçada a tot el grup de B.O.B. Moltes gràcies, Lluís. És el net del senyor del Mondúber, fill d'una puta. No he entès el 80% de l'àudio. T'ha preguntat si era veritat que el Carles Puyol es feia un calimocho abans dels partits. No té cap mena de sentit. No ho dubtaria, tampoc. Ja. Jo penso que la gent borratxa a vegades fa les coses millor del que es pensa. A tu et passa? A mi em passa moltíssim. Cada cap de setmana, pràcticament. Mira, ara vaig a citar el Joan, que ha fet un àudio abans. Té una frase absolutament increïble que diu... tu odies a la policia perquè no et deixa veure el carrer, jo odio la policia perquè no em deixa conduir borratxo. I em sembla fantàstic. Sí. Bueno, doncs passem moltes a la gràcies a Passem a la tertulieta, va, sisplau. Espera un segon. Si em trobo malament. No, teníem una pregunta abans per tu. Vale. Una de les teves característiques més conegudes, com a Júlia Sabata, vale. és la de que ets una persona motoritzada. Motoritzada, perquè vas amb motocicleta. Sí. Llavors, pràcticament el teu Twitter va de la teva moto. Explica'ns, tens alguna anècdota superxula amb la teva moto? Tinc una anècdota i no és amb la meva moto. Vale, tinc una anècdota, ara això tampoc sé si ha prescrit, però bueno, no passa res. Amb aquesta feina de merda que us he dit que jo treballava fa un temps, era una feina, no sé si aquí al públic heu vist El Diablo Viste de Prada, de la Anne Hathaway i la Meryl Streep? Vale. Pues jo era la Anne Hathaway, vale? Llavors, vaig estar molt de temps treballant per una persona que tenia moltíssimes peles i un dia em va demanar, sisplau, si podia anar a passar-li la ITV de la seva moto. I ella venia amb moto a la feina, tenia la moto aparcada davant de la feina. I em va dir, mira, la meva moto és una Vision de color negre, una Honda Vision de color negre, està aquí davant aparcada, i jo vaig dir, vale, pues sí, vaig a passar-te la ITV, cap problema. Per les persones que estan aquí sentades, una moto és una bici que fa brum brum. Vale? Jo vaig agafar les claus de la meva jefa i vaig buscar una Honda Vision de color negre. Perquè us feu una idea, una Honda Vision de color negre a Barcelona n'hi deuen haver 30.000 aproximadament. Jo vaig veure la primera Honda Vision de color negre que vaig dispersar entre l'aparcament de motos, vaig posar la clau i la clau es va trencar. Hòstia. I jo vaig pensar, hòstia. I vaig pensar, tio, per què? La Meryl Streep em fotrà els plats pel camp. Exacte, saps? I em tirarà l'abric demà a la taula. I vaig trucar al Didac, que és el meu mecànic i és un tio de puta mare
i em fan les revisions de la moto a mi i tal, no sé què, li vaig dir, Didac, tio, la meva jefa m'ha demanat això, he posat la clau i la clau no tira, i em va dir, hòstia putada, tal, i estava com a 2 carrers d'on jo treballava al taller del Didac, i em va dir, espera, vinc i ho mirem, i jo, vale, vine, sisplau, estic suant. Va venir i em va dir, merda, és veritat, s'ha trencat la moto, tal, no sé què, no vull allargar aquesta anècdota perquè al final és absolutament humiliant, però bueno. Ve, agafa la moto a pes i em diu, hòstia, s'ha trencat, és veritat, tens raó, agafa la moto a pes, el Didac fa 1,90 m i 3 vegades la persona que sóc jo, agafa la moto a pes, aixeca i amb la roda de darrere portem la moto 2 carrers més avall on estava el taller del Didac i em diu, anem a mirar-ho, i jo, vale. I quan posa les claus de la moto a la Piton, em diu, Júlia, no és aquesta moto. I li dic, hem robat una moto. Clar, hem robat una moto. Nocturnidad i alevosía. Hi ha una persona ara mateix a carrer Madrazo, on estava aparcada la moto, que no té la seva moto. Merda. I el Didac suant, perquè jo l'havia fotut amb aquest compromís. L'has fet còmplice d'un robatori. Dient-me absolutament de tot, en plan de filla de puta cap a dalt. Sí. I jo, perdó, no ho sabia, no és la meva moto, no sé què, tal qual. I anem a tornar-la. Vale, el Didac i jo pujant la moto a pes una altra vegada fins a l'aparcament, deixem la moto, la va desmuntar, aconseguim treure la clau, a veure què collons li passa, tal, no sé què, no sé quantos, treu la clau, no és aquesta moto. Vale, merda. Ja està, no passa res, l'anècdota acaba aquí, o sigui, vam deixar la moto al seu puesto, vaig entrar al despatx, li vaig explicar a la meva jefa, Meryl Streep, que aquell de matí m'havia tirat la brica a la taula. Hola, una cosa, m'he portat una moto que no era, perdó, a quina hora tenies la ITV? I em va dir, no, la matrícula és tal. No em va dir la matrícula, també la tia una zorra. O sigui, a veure... Epa. Tu mereixes una mica, perdó. no? També. Vaig agafar la moto que era, vaig anar a passar a la ITV, va passar absolutament perfecta, perquè la penya que té peles té la moto on top. I ja està. Però bueno, em vaig emportar una moto que no era meva. Molt bé. Doncs molt ben fet. Un aplaudiment Molt per la moto de la Meryl Streep. Vale, doncs passem a fer una mica de tertúlia, no? Que és el que al final el que a la gent li agrada, comentar les mogudes. Nosaltres aquí, els que estem aquí asseguts a la taula i molta gent aquí al públic, ens hem conegut una miqueta pel Twitter, la red social. I potser tocaria marxar al Twitter? Potser tocaria tocar gespa? És una pregunta dirigida a tothom, no, diguem? Jo l'estic tirant aquí. Tu l'estàs tirant. Vull dir, al principi qui té micro ets tu i ella. No, tu no en tens. Jo no hi tinc res a dir. Però algú del públic vol agafar el micròfon i parlar. Més que res com la cosa aquesta de tocar gespa com a persones ens fa falta. La gent va voler tocar gespa amb el Blue Sky, no va sortir bé. No, però totalment. És molt fort això del Blue Sky. No? Una mica? Vull dir... No surt bé. S'ha de discernir entre que Twitter no és la realitat i hi ha una part que segurament et condueixi a nexes amb la realitat interessants. Sí. Està bé, comparteixes coses amb la gent que et segueix a Twitter. Però no és la vida. No és la vida, clar que no és la vida. De fet, hi ha gent que ha fet de Twitter la seva vida i, bueno... Els hi va malament, en general. Mira'ns a nosaltres. Sí. Psicòleg... Quin és el vostre dia preferit de Twitter? El meu què? El teu dia preferit de Twitter. El meu dia preferit de Twitter. Tu en tens un? El vols dir? Sí, jo tinc un dia preferit que és el dia que... És el mateix, el nostre és el mateix. Sí, crec que sí. És que abans ho estàvem parlant. El dia preferit de la teva vida a Twitter, jo recordo estar el dia que Don Carles Puigdemont i Parera va estar venint com aquí a Arc de Triomf, com a intentar... Sí, aquell dia està bastant guapo, és veritat. Aquell dia va ser el dia del barret de palla, eh? Sí, aquell dia està bastant top. Sí, de cop Don Carles Puigdemont està amagat en un arbusto, com intentant no hi ha arbustos a Arc del Triomf, a més. Al parc de la Ciutadella sí, que és on està, concretament al Parlament de Catalunya, que és on havia d'arribar. Cert. Estava aproximant-se molt lentament. Tu, quin és el teu dia preferit de Twitter? A mi m'agrada molt el dia que la gent torna a penjar la foto d'Ada Colau amb el selfie dels peus al mirall. Això està guapo de collons, tio. Això és un dia que hi ha gent que té aquesta foto guardada al seu telèfon i quan arriba aquell dia diu it's today. Vamos con esto. Hi ha gent que té aquesta foto guardada al seu telèfon i cap dels seus amics li pregunta per què. No, bueno, no ho sé. També hi ha gent que mira porno, jo què sé. Fílies.
Això que he dit és una mica fort. Sí, és bastant fort. Sí, Generació... No passa res. De fet, ens hem callat tots. Jo he desconnectat un rato, no té sentit perquè he desconnectat un rato perquè he de llegir la següent pregunta. Aquí talleu coses o no? Sí, el bacallà. Perdó. Nosaltres venim una miqueta de generació... No tornaré a treballar a la SER mai més, tio. M'acabo de donar un cop amb el micro al nas, tio. Molt fort. Normal, també, tio. Estic una bona amb la nàpia que manejo és normal. Va, tira'm endavant. Va, tira-la tu. Ara m'has fet perdre el fil. Escolta'm una cosa. Bueno, escolteu-me els dos, perquè això és una tertúlia. Sí. Saps què passa? Que estem acostumats com a fer preguntes directament a l'entrevistat i avui no va això. Avui és com anem a parlar una estoneta. Vale. Llavors, encara em buclo una mica. En general, nosaltres tres som una mica la generació del procés. Ens vam criar com amb tota aquesta movida, tal, la via catalana. Heu anat a la via catalana, per cert? Sí. Jo a Reus, tio. A Reus. Jo vaig anar a puta Amposta, tio. Que de cop ma mare va dir, anem a Amposta. Perquè a Amposta faltava gent. Hi havia mans, no?, que no donaven. No donaven, tio. Hi havia penya que estava com, no trobo la meva mà dreta, saps? La gent d'Amposta tenen els braços molt curts, també, Uau. És un tema epigenètic. No fareu ni un puto programa més. He vingut per tombar-vos al podcast. Tampoc tenim molt a perdre, Tu on vas anar? Jo, aquí. No, aquí. Jo, de fet, vaig fer la via catalana a Meridiana abans d'arribar a Sant Andreu. Abans d'arribar a Sant Andreu? Sí. Uah, tio. Sí, no està funcionant ara. Jo vaig fer la via catalana a Amposta, tio, i recordo que m'emportava els deures perquè estava fent... Què fèiem? Segon? És que tu i jo som del mateix any, som del 99, però ell és del 98. Jo crec que estàvem fent segon d'ESO. Jo crec que la via catalana és 2015, 2016. Jo diria 14. No, és abans. Estàs passant, és molt abans, tio. 14. Estàs parlant de 2012. Perdona. 14. Jo crec. 13. Diuen 13 per aquí. Molt bé. Qui dona més? 13? De cop estem al Betfair. Jo portava unes bambes d'aquestes com totxes, dels cordons totxos que es portaven, saps? O sigui que potser sí que és abans. Com de skater així... Sí, una mica. Que en tenia d'aquest estil. Com les Adidas Campus que han fet ara, com així dos gregues. Exacte. Total, molt bé. Pues jo recordo anar allà i estar com... Estava fent els deures de català, jo què sé. A l'esquena d'un independentista, Pots posar-te aquí, per favor? I de cop... O sigui, clar, jo estava en una carpeta de color groc, perquè, clar, via catalana, de color groc. I de cop em veu un paio i em diu, perdona, tu ets com el d'informació? I dic, no, tinc 13 anys, no soc el d'informació. Soc il·legal, un treballador il·legal, de moment. En tot cas, tu vols explicar alguna cosa de la via catalana? O puc continuar? A mi no m'importa el que diguis, Jo aniria tirant endavant. Sí. Tindran a tots avui, Total, la pregunta, que és el que estàvem parlant abans, nosaltres hem viscut com a generació el pic del cringe, que és com les tietes el dia de l'1 d'octubre, totes aquestes movides, som gent de pau, tal, com no tirem ni un paper terra, perquè algú l'ha de netejar després d'aquest paper, tal. I després hem passat com per la fase aquesta d'aparent revolució amb les sentències i totes aquestes movides, tothom a l'aeroport, o sigui, vam passar de ningú tira un paper terra a tothom se'n va a l'aeroport, i posteriorment vam arribar com a la reacció post-Covid i tal, que són bàsicament la gent d'Aliança Catalana, com a INDEPs i totes aquestes coses. Com a INDEPs, anem a dir-ho així. Bueno, sí, exacte. I la pregunta que... La pregunta de... No com a feixistes, no? Que és el que són. La pregunta que... Podeu parar, per favor. On està l'aplaudiment, aquí? Estic intentant formular una pregunta. La pregunta que tinc escrita és What happened? Què ha passat? What happened? Què ha passat? Sí, clar, ojalà, no? Tenir una resposta... Total, sí. Una resposta sencera. Ha passat... Jo crec que ha passat una cosa, que és que la generació del 2017... Que però aquests ara tenen com 8 anys. No ben bé, tio. O sigui, sí, però hi ha gent que la generació del 2017 tenia 15, potser. Vale. Que són gent que... No s'ha entès la broma. Deixa-la cuinar. És igual, deixa-la cuinar. No he entès la risa. Jo ara no he entès la risa. No interrompis. Deixa-la cuinar. No? Endavant, sabata, endavant, per favor. Vale, tire. No l'escoltis. Mare de Déu! No l'escoltis. O sigui, entenc que la gent amb 8 anys, amb 9 anys, amb 10 anys està relativament polititzada, potser amb 14, amb 15 has entès... Amb 8 anys estaven polititzats. Ho has dit tu? No. No he dit això. Hi ha gent que amb 14, amb 15, amb 16 comença a estar
encara que sigui vinculada a segons quines organitzacions, encara que siguis escoltat alguna cosa a l'institut, encara que sigui t'han explicat o t'han donat un pamflet d'una vaga de la LOMCE, no? En aquell moment, jo què sé. Però tens una mínima politització com per entendre que hi ha un òrgan opressor, estiguis de la part que estiguis, que segurament sigui en contra teva. Arrel d'això, el procés suposa una cosa molt bona i crec que té una part molt important pel jovent de Catalunya, suposo que per la gent jove d'aquell moment, l'AIDS 2000, l'AIDS 90, que és que se li perd la por a la policia aquell dia, que això és fantàstic. Jo encara li tinc una mica de por, crec. Sí, però sí. Respecte. Ho puc entendre. Però la sentència suposa un pas més endavant. O sigui, l'1 d'octubre suposa una pèrdua de por a la policia molt forta perquè hi ha una part d'organització que te n'adones que podem, i alhora hi ha 2 anys després que aquesta mateixa generació ja surt, i no surt a favor del processisme, surt a favor d'anar en contra de la policia. I això està guapo, i està guapo perquè la part del discurs independentista té una part nacionalista amb la que la gent jove potser no coincideix tant, potser perquè no l'has interpel·lat també, no? Vull dir, aquí hauríem de qüestionar una politització molt ampla, no? de com es polititza la gent jove del 2017 en endavant, que és gent que interpel·les, però interpel·les un sector d'aquesta joventut. Hi ha gent jove que ha viscut amb famílies sense papers, amb pis amb 12 persones, amb una escolarització que l'únic àpat que tenien era l'àpat del menjador de l'escola, que tu els hi parles del procés i et diuen a mi això me la pela. I funciona així. Però aquesta gent a la sentència anava tapada i estava tirant pedres a la policia. I aquesta gent se la necessita. I se la necessita i se l'ha d'interpel·lar des de la política catalana. Això no s'està fent. Què passa? Que quan hi ha aquesta buidor d'ideologia, moltes vegades es confon la necessitat amb la politització cap a la banda de que la necessitat suposa una politització cap a la nacionalitat. I la nacionalitat és lo nostre per nosaltres. I no funciona així, no acaba de funcionar així. Se'ls ha d'explicar amb aquesta gent jove, és igual, aquesta gent jove s'ha d'organitzar, ha de baixar els casals de joves, ha de baixar els sindicats, ha de baixar a que li expliquin que tot això és una lluita molt més comuna de les que a lo millor els hi pugui explicar la dreta. I la dreta té una cosa molt a favor, que és que la necessitat normalment suposa un buit d'ideologia. I aquí sempre guanyen. Molt bé, un aplaudiment. Molt ben dit. Estem d'acord, no? Tens alguna cosa a dir? Vale, tu què opines, Quim? Jo estic molt d'acord, a tope. Que sí, que la penya s'ajunti amb la gent que té afinitat per lluitar. Sí, i a més es tracta d'una transversalitat que va molt més enllà de la política. Vull dir, la transversalitat de no poder pagar el lloguer no és perquè jo sigui catalana i tu no tinguis papers. És que no podem pagar el lloguer, tio, perquè els sous són precaris, perquè hi ha gent que té uns curros de merda i tot i els curros de merda no pot pagar el lloguer, perquè hi ha gent que té curros de merda i no pot pagar-li el menjador als fills, perquè hi ha gent que té curros de merda i està compartint pis i són 4 persones de 27 anys, i això és puta violència del sistema, tio. Totalment. Un aplaudiment, sisplau, per aquesta És veritat. Per altra banda, també la penya que es va polititzar, com tu comentaves, com les capes més precàries del proletariat que es van polititzar durant les sentències, després en Pablo Hasél, com al cap d'un any o 2 o així, tornen a sortir un altre cop i es torna a liar. És veritat que després, com no ha tingut una gran continuïtat... Si va bé, no ho toquis. Sí. Deixa-ho, no ho toquis. No toco, Parla al micro. I si toco una mica? Parla al micro i no ho toquis, de veritat. Endavant, Edu, per favor. Estàs fotent nerviós. Podem continuar, doncs. No diré res més interessant del que has dit tu, per tant, com una mica a col·lació del que estàvem parlant, teniu alguna, Quim i Júlia, alguna anècdota bastant guapa d'alguna mani que es pugui explicar? Mira, no tinc una anècdota, però jo volia explicar una cosa, que és que les manis de Hasél també em passa una mica les manis postsentència. Les manis postsentència, que són les de Roger de Llúria quan empresonen els líders independentistes i tal. O sigui, el que deia de perdre la por a la policia, no? En aquell moment la nostra generació tenia 19 o 20 anys. Clar, tu no t'has enfrontat, si no has militat
de manera activa tampoc t'has enfrontat a la brimo, perquè una cosa és fotre-li un crit a un urbano i una cosa és posar-se davant d'un brimo i posar el cos. A mi em va passar que a les manis de la sentència i a les manis del Pablo Hasél jo hi anava i jo pues, entenc que com absolutament tothom avisava la meva família en un moment donat de, escolta, anem aquí, anem amb els meus amics, amb el meu grup d'amics, amb la gent de la uni, amb qui sigui, és igual, però estic aquí, que ho sapigueu. I el que deia que se li perd la por a la policia, a mi em va passar que jo arribava, clar, a la sentència, no sé si el dilluns és lo de l'aeroport, el dimarts comença la violència de la policia, com a l'entrada surt el govern i diu no passa res, ho hem de reprimir, ho reprimim, no? Fills de puta de merda. Anem-hi. I hi ha molta gent continuant posant el cos al carrer per aquelles manifestacions. I per les de Pablo Hasél, hi havia gent posant el cos a les manifestacions de Pablo Hasél que segurament no sabia qui era Pablo Hasél, però hi havia un punt de comunitat dintre de tot això que era, tio, l'autoritat no pot passar per sobre dels drets, que és una cosa que a Catalunya i a Espanya en general passa molt sovint. De la policia s'ha de córrer encara que no hagis fet res. I a partir d'aquí... Un aplaudiment per aquesta frase, sisplau. O sigui, una barra de... Això és una barra rere l'altra. Joder, perdó. És una barra per fer un meme d'aquells de Genius, com amb la cara de la Júlia i que a sota fiqui la frase. A partir d'aquí hi ha una cosa fantàstica, que és que jo arribo un dia a casa meva després de les manifestacions de Pablo Hasél i les càrregues policials i arribo que em tremolen els genolls a casa perquè l'adrenalina que suposa tot això és una adrenalina acompanyada de la convicció, però és una adrenalina que després quan et quedes sol t'acollona, perquè penses, tio, això que està passant és molt harto. I això que està passant no m'està passant a mi, els està passant als meus col·legues. I a la gent que estimo i està aquí al meu costat amb aquesta mena de lluita que ja enfocarem d'una altra manera, no? Però sí, hem d'anar i anem. I jo arribava a casa meva i el meu pare em deia no volem que hi vagis més perquè la mama està patint. I jo pensava, tio, més estic patint jo allà, saps? Vull dir, no m'has preguntat, segurament la meva convicció respecte a això no sigui la mateixa que la teva, perquè generacionalment hi ha un tret aquí, però, hòstia, dona'm una mica un aliento, no? Una mica de, vale, estàs aquí, no passa res, si passa qualsevol cosa ens ho dius. Jo vaig arribar a casa meva, entremolant els genolls al metro, tornant sola cap a l'Hospitalet, i d'alguna manera vaig pensar, tio, merda, això jo ho estic fent pels meus col·legues, però també ho estic fent per tu, saps? Que en un moment donat o no vas poder sortir o no et va donar la puta gana. Però si ens les hem de veure, espero que els meus pares estiguin a la mateixa banda del front que jo. Segur que sí. La cosa aquesta generacional és complicada i... Sí, entenc. És molt complexa, és molt complexa. Sí. Jo m'he algú semblant també. No, l'anècdota era més que una pregunta, tengo una reflexió. No, sí. Ma mare estava super preocupada, recordo, durant les sentències, i em va dir, nen, vine cap aquí, jo tenia 19 anys, estava a segona o tercera carrera, i em va dir, vine cap aquí, i em va donar un sobre amb 500 euros i em va dir, dorm amb això sota el llit per si un dia et ve a buscar la Guàrdia Urbana. Clar, jo... Però si em venen a buscar tampoc els podré treure. Clar, també és veritat. Bueno, 500 euros de la Urbana, cuidado, O sigui, son pelas. Diu, hostia puta, hemos encontrado 500 euros en el cojín. Después diu, hemos encontrado 300 euros en el cojín de este chico. Hemos encontrado 100 euros en el... Del Lil Pernil. Hi havia una mica sensació com de tinc un punt menys a perdre que els meus pares, perquè també hi ha una concepció molt estranya dels nostres pares, que és que tenien moltes coses a perdre i realment tampoc tantes. Tipo, què tenies a perdre? Què tenies a perdre? Que has construït una feina forjada en els 80, que tothom tenia feines, sortíem d'una època d'esplendor, no? La democràcia d'Espanya, i així la gent deixava les feines i en tenia una altra de cop i volta, i als anys 80 la gent demanava hipoteques i les hipoteques es donaven a tocateja, com si això fos... Sí, i tant que sí, la gent es va comprar un pis. Escolta'm una cosa, hi havia gent que venia a Extremadura que es va comprar un pis i es va comprar un apartament a primera línia de platja. De fet, a la meva iaia li van donar el pis amb perquè si no Benidorm, què és? O sigui... Pues madrileños, però...
però, no sé, però vull dir que també... T'està posant contra les cordes. No, però vull dir que farem un debat d'això ara, però que, bueno, que als 80 també hi havia, jo què sé, completament, coses molt xungues i gent completament. i heroïna pels carrers. Una percepció d'aquesta generació com que l'aspiració no era... Són els que han sobreviscut, que són els nostres pares, si no... Sí, però l'aspiració una mica era aquesta feina, aquesta casa i aquest Seat Ibiza Plaços, no? És un model molt concret, Sí, però funcionava una mica així. I si no tenies això, la clau de l'èxit era difusa, de cop i volta. Clar, què passa? Que la generació següent, que és l'Eix 90 i principis del 2000, era una mica no puc pagar la universitat. O sigui, nascuts als Lets 90 o vivint als Lets 90? Bueno, sí, gent adolescent dels Lets 90 i dels gent que havia de treballar amb feines absolutament precàries com fem nosaltres ara, que no podia pagar la universitat i que estava treballant i vivint amb els seus pares fins que tenia 27 anys. I la gent tenia 27 anys i se n'anava a viure a fora de casa de sons pares perquè s'havia casat. Gent que té ara 50 anys i no ha compartit pis. Se'n va anar a viure perquè amb la seva parella era l'única manera de compartir pis. Doncs no saben el que es perden. No perquè compartir pis està molt guai. No saben el que es perden, és així. Però després d'aquesta que ens va fer les tasses aquestes. Perdó per tallar-te, però ens va fer les... Ho podem reconèixer, Heu vist aquestes tasses? Estan de puta mare, tio. Estan de puta mare. Són del Pau, 100%. Pau Esperó, Silly Boxman a Twitter i a Instagram. On sigui. Sí. Bueno, I a TikTok, també. Bueno, se t'ha mullat. Ha caigut cervesa al mòbil. No passa res, no m'ha fet veure que això no ha passat. Vale. Seguim amb això? Vols seguir amb això? O canviar de tema, si vols. És que tenim molts temes i ens hem com... Anem. Sí. Està sent una conversa molt... La podem seguir després al bar també. Vale. Total. I si voleu seguir la seva heu de venir de públic. Però és una tia molt polifacètica. Llavors, com pots parlar amb ella de política, però també pots parlar de música i pots parlar de futbol. Doncs de què vols parlar? Clar, llavors ara el tema seria... futbol? No, ara traiem tema musiquilla. Et sembla bé? Vinga. Sí. Estàs apurat. Jo estic bé aquí. Vols fumar? Vols sortir i fumar? Ojalà es pogués fumar amb aquest poble. Per què no es deixen fumar aquí? Una cosa, Jaume Collboni, qui regenta d'alguna manera aquest local. Deixa'ns fumar, encara que sigui un puto dimecres a les 10 de la nit, que ningú ho veurà, no passa res. Va, tira-li tu. Tiro jo. La Rosalia ha tret un disco. Estem aquí encara, Estem aquí. La Rosalia ha tret un disco i és un rotllo com amb una narrativa superconservadora i tal. La pregunta que et vaig a fer, evidentment, suposo que estem d'acord amb que és una narrativa molt conservadora, suposo. Sí. Tu també estàs d'acord, Quim? Jo no l'he escoltat, el disco, i no m'interessa el més mínim, però endavant amb la pregunta. La pregunta és, ens hem de dedicar com a dir que és un disco conservador i que ens fa pal, o, per altra banda, això és fotre la turra i com hem de sudar una mica i deixar que com la gent faci la seva movida? Tenint en compte que és com una cosa de masses. Sí, és una cosa de masses. És la falange, com en un disco superventes? No, mira, jo crec que passa una cosa una mica a cavall del que dèiem abans, que és que ara mateix hi ha un buit ideològic de la gent jove que és molt difícil encomanar-se a cap mena de creença, no? Llavors, està molt xulo això que està passant, Hi ha un soroll aquí guapo. Però no se sent al micro, Júlia. Vale, per tant, perdó. Puto bueno, borde tio. de merda. Sí, molt agressiu, sí. Puto borde. Vale, què passa? O sigui... Què passa? Risas en el público. Què passa? Mica de ritme, crec. Sí, perdoneu, va, tirem-ho. Sí, teniu tota la raó. Vale. Us esteu passant bé gent, sí o no? Sí. Somos los pachachos de la Chele, Bueno. Rosalía és una hipòcrita i una cutre perquè... Ha fet... Hòstia, és que l'audio em cau fatal, t'ho juro. No ho volia dir. Ha fet una cosa que és que per molt bona que sigui i per molta qualitat que se li pugui reconèixer, i m'incloc, o sigui, sóc completament capaç de reconèixer que és una persona que amb el que fa és la millor, segurament aconsellada pels millors. Hi ha una genialitat. Hi ha una genialitat, exacte. I a més hi ha una virtuositat, que és una cosa que quan li ensenyes a la gent queda absolutament estupefaïda, no? Per això, la gent sent uns violins virtuosos i es torna boja.
És que, bueno... Ok, aneu un dia a una coral d'una església i és el mateix. Crec que hi ha hagut un peu Fabra per aquí que estava... Crec que era virtuosisme la paraula, però... Virtuosisme. No, era estupefaïsme, sí? no sé. Era aquesta, no? Ens hem de posar així, Ara que porto 5 cerveses ens hem de posar així. Saps què passa? No, o sigui, a partir d'ara està prohibida l'entrada de persones que hagin estudiat filologia catalana. Vale, Qui tingui el C2 de català? Ok, doneu el DNI a Que l'entrada. aixequi la mà que tingui el C2 de català, per favor. La cosa ha sigut que jo crec que Rosalia, sent completament conscient de ser un instrument del capitalisme, i encara que ho sap, i això li funciona perquè és on has de fer peles, Rosalia és una persona suficientment intel·ligent com per no haver parlat de política ni haver-se mullat en res de política, perquè això li convé i segurament això sigui una font de diners. I quan tu no et posiciones, comets un error, que és que no posicionar-te et porta a no pensar les coses més enllà. Tu no pots fer cantar l'Escolania de Montserrat en castellà, tu no pots fer un disc en castellà sencer relacionat amb la ideologia segurament religiosa quan hi ha un buit de creença entre la gent jove i tu ets un referent de la gent jove, perquè això et posiciona molt a favor de que la dreta t'utilitzi. Jo crec que a ella ja li va bé que això sigui així i és plenament... Tu què en penses, Quim? Jo crec que ella és plenament conscient del que fa. El que has dit del virtuosisme, vull dir, el virtuosisme és una cosa que està molt bé, però és absurda en molts casos, com... I perquè, a més és un tema de poder i pava, no és classista. Que no, estic en contra. Estic en contra diametralment. Estic en contra, però és veritat, jo estic molt en contra d'això que està fent aquesta persona, tio. O sigui, no, jo d'ella com a persona. Però passem a una altra cosa. És que això s'està fent molt llarg. S'està fent llarg. No, jo m'enrotllo molt, jo estic molt a gust, però hem de fer com encara diverses coses. Em sap greu ser aquest tipus de persona, però... La Rosalia és de les joventudes de la Falange o una cosa així. Això és una tonteria, també. No, és una tonteria. No és una tonteria. Vale, ja ho parlem després. És una tonteria, ara ho penso. Hem editat 2 segons i... Anem a fer una miqueta de temàtica... Va, calma, gent. Per favor, comporteu-vos. No rieu. Podeu callar un segon, sisplau, que ens esteu distraient? Anem a la temàtica furbo. Vale. És una miqueta el teu rotllo, la teva moguda. Vale. Quina és la teva... A nivell de com vivència emocional i cosa així forta, quin és el teu lligam amb el Barça? És una tertúlia, Vull dir, ens ho has de preguntar tots. Li estic preguntant a ella primer i després t'arribarà a tu. Vale. Quina és la teva, com allò que dius, jo, si vols te dic jo, la meva, jo és quan vaig anar per primer Unicom. T'ha preguntat, Quim? M'estic preguntant jo mateix. Vale. Calla, tio, ets molt pesat, tio. Primer Unicom que he anat al Camp Nou, amb 7 o 8 anys, vaig vomitar al pàrquing i després del partit em vaig fer una foto amb Leo Messi. Hòstia! Que després... Hòstia! Hòstia! Fiqueu la foto... O sigui, no ara, vull dir, com després. En postbo. Fiqueu la foto ara que no ens està veient ningú, poseu la foto. La busco i l'envio pel WhatsApp. La meva... Bueno, no és un lligam emocional, però és una història graciosa. També és emocional, jo crec, no? No massa. Vale, història graciosa. Història graciosa. No, ha de ser emocional, jo crec. Ha de ser emocional. Bueno, no, expliques primer la història graciosa. No, és igual, anem a fer-ho tot. Jo el primer record que tinc de consciència de dir, hòstia, no és que jo miri el futbol perquè el futbol és una cosa que es mira a casa meva, que s'havia mirat sempre, sinó un record com de dir, a mi això m'agrada. O sigui, com aquesta cosa que està passant, no acabo d'entendre molt bé perquè sóc relativament petit encara, però a mi aquesta emoció em fa sentir coses, és el gol d'Iniesta a Stamford Bridge. O sigui, jo sé que això és un tòpic, absolutament tòpic, però la generació dels 90 tardius en aquell moment, la generació del Trintín de Guardiola, en aquell moment té 10 anys, i jo estic en un bar amb el meu pare i Iniesta marca aquell gol, i jo Guardiola amb la gabardina oberta, corrent per la banda de Stamford Bridge, jo aquell record el tinc absolutament guardat al cap, el meu pare aixecant-me 3 metres per damunt de la taula del bar. És increïble. Clar, és absolutament fantàstic. Després passa que tot el que passa, no? El que ve després, que és la millor generació del futbol. Però hi ha un tema del sentimentalisme del Barça que a mi em porta moltíssim a la meva infància, que és que ara que hem viscut una època una mica xunga de lo que ha sigut el barcelonisme i segurament de l'equip, del club, fins i tot de la directiva del club com a tal, del Barça, no hi ha millor sensació que la reminiscència dels temps passats. Vale? La nostàlgia. Exacte.
I ha passat una mica perquè aquesta reconstrucció del Barça des del no-res, des de la gent de la cantera, des de la facilitat que hem tingut com pels posar els referents dintre de La lo que mística aquesta, sí, no? o sigui, aquesta mística de l'esperança del Barça, és igual, no hi crec ara, però hi porto creient 7 anys, quan comença a passar, de cop i volta dius, som això. Perdoneu, hem estat 7 anys relegant d'una cosa que és absolutament relacionada amb l'emocionalitat de lo que té després el Barça. Fins i tot els jugadors. Hem estat 2 anys, o 1 any, no recordo molt bé, que teníem com a davanter centre nou. El Luc de Jong. Sí, però tio, també és emocionalitat això. I de cop, Luc de Jong és la polla. Clar, però tu has de creure. I va haver-hi una temporada... Sí, tu has de creure. Va haver-hi una temporada que el Barça no creia en res. No hi havia una construcció de cap mena de projecte relacionat amb l'emocionalitat del Barça. Era una empresa. Funcionava, sí, funcionava perquè fins a un temps relatiu tenies Messi i després va marxar, no? El burofax i les llàgrimes de tothom. Jo aquí, com no estic del tot d'acord, crec que l'època menys emocional del Barça és justament l'època de Luis Enrique, tio. O sigui, crec que l'època Neymar, Messi, Suárez... Tio, no és emocional, però guanyes. Clar, guanyes, però sense cap tipus d'emoció darrere. O sigui, jo recordo celebrar la Champions del 2015 fent com, saps? No així com literalment, però com després... després de tot el que havíem passat i tal, com no existia un sentiment de barcelonisme tan arrelat com el que havíem tingut en l'època Guardiola. Tipo, després, posteriorment, jo forjo molt més un sentiment barcelonista molt més arrelat quan estem passant les canutes. O sigui, el 2019, jo, per exemple... Això és molt nunyista, tio? Sí, és que jo sóc un puto tribunero, però amb 26 anys. Jo funciono així. Em sap greu. Vale, sí, segurament. Potser és el barcelonisme més banal, el de Luis Enrique. Clar, però més banal perquè, a més, tens una assegurança, que és el trident que tens en aquell moment. El trident i encara tens a Xavi. I encara tens a Xavi. I a Iniesta. Sí. Dintre de tot això també hi ha una percepció de les vaques sagrades, no? I la renovació del projecte, que això també passa amb el Barça. Fins que no arriba algú amb la capacitat suficient, que és Joan Laporta, com per tallar el tema... S'ha dit, El innombrable. El innombrable. Com per tallar el tema de les vaques sagrades, no dius, la construcció del Barça passa per renunciar a que la percepció del Barça és l'estament. Els jugadors per davant del club. No, mai. Això mai. O sigui, sempre el Barça per davant dels jugadors. M'he perdut un segon perquè el Guim m'estava fent indicacions. Vale, podem parar de parlar d'això, si voleu. No, continuem parlant d'això. Jo crec que porto molt de rato sense dir res perquè... Portes literalment 2 minuts. No, sí. Crec que uns quants més. Crec que has dit abans una cosa molt interessant, que és el moment aquest on tu recordes que va ser com conscient d'això. Em flipa. A mi no m'ha passat mai això. A mi jo puc mirar... Deixa'm cuinar. Sí. Jo puc... No m'interrompis. Jo puc mirar un partit de futbol amb els amics, amb l'Edu i els col·legues, no sé què, i gaudir-ho, aquell ratet, però si perden, jo m'aniré a casa, dormiré tranquil, i me la suda no sé qui és el Frenkie de Jong, aquest no m'importa massa. M'és igual. Em sembla molt bé que tinc... No. Això no s'aplaudeix, no? No s'està aplaudint això, que no? Però crec que hi ha penya que no tinc aquest sentiment i no passa res. El fotut és com si això vols emmascarar o imposar-t'ho d'alguna manera. Jo no ho tinc això, ho tinc per altres coses, per la música o per... Però això té una cosa molt bona. Però la penya que ho teniu, jo en certa manera ho envejo perquè és gent que podeu viure molt intensament una cosa que és molt tonta, que és el futbol, que ja ves tu, però molt tonta. Però em fa enveja que podeu... Pep Guardiola, que és molt tonto el futbol. Em fa enveja que podeu viure això d'aquesta manera i jo no puc, però no puc fer-ho veure tampoc, saps? I crec que és, vull dir, enhorabona per la part que em toca. Quim, hi ha una cosa molt bona. I l'Edu igual, també. Hi ha una cosa molt bona. Que tu també ho vius d'aquesta manera com ella, vull dir. Sí, és veritat. Hi ha una cosa molt bona d'això que estàs dient, que és que tant de bo no m'hagués agradat el futbol, tio. Què dius? Tant de bo no m'hagués agradat el futbol perquè... Hauria sigut una persona de profit, potser. No, potser hauria sigut una persona de profit. No. Estaries només a la Beckett ara mateix. Exacte. Però, tio, hi ha una cosa molt bona d'això, que és que hi ha una part d'aquesta sentimentalitat del Barça i de la penya que veu el futbol com tan intensament, que és que quan et dona igual no et genera cap mena de problema. Tio, jo me'n vaig a casa sense sopar els dies que perd el Barça i això no acaba d'estar bé del tot. Saps? Vull dir-te, és fantàstic perquè la magnificència d'això i la... Bueno... No et penso ajudar. Busca't la vida. Parlem la tu i jo, glòria, ignora. sí, no passa res. O sigui, la glòria entre moltíssimes cometes, ¿vale? Però en plan,
Les coses bones que dona el futbol m'està encantant perquè m'estic sentint com els picopilledres. És el que amo les coses bones. O sigui, les coses bones que dona el futbol són coses innombrables. No tenen una descripció perquè és una emoció molt concreta. Sí. La gent que no té això, moltes vegades s'estalvia una part del patiment del futbol que està bé que t'estalvis. Perquè jo he anat a treballar dies molt puto cabrejada perquè el Barça no ha passat de quarts. Saps? Que no tinc cap puta mena de... Tio, no tinc cap puta mena de necessitat perquè aquesta gent no pensa ni en qui sóc jo. Esteu malalts. Jo puc arribar a entendre. Recordo que el dia que vaig conèixer en aquell moment parella d'un col·lega meu era el dia que jugàvem contra el PSG. Aquell dia que Araujo fa un penal i una expulsió. Expulsió només. I aquella persona, com posteriorment, va dir de mi, l'única vegada que l'he vist, estava absolutament fora de si i com feia molta por. Clar, bueno, aquest és una mica el meu lore. Jo anava a comentar perquè estàvem parlant del tema de l'emocionalitat. Tu comentaves, quin és el teu origen en l'estima del Barça i del futbol i tot això? És el meu avi. Jo tinc uns avis que havien viscut... Bueno, després ho parlarem, això, amb una cosa que m'heu fet fer. O sigui, el meu avi és el transmissor del futbol de la meva família. I el meu avi, que és una persona que era professor d'autoescola, peixater de Coi Blanc de tota la vida i així, és la persona més del Barça que jo he conegut i alhora també la persona menys del Barça que jo he conegut perquè li feia molta puta ràbia tot el que passava amb el Barça. I els criticava moltíssim. Però això li va transmetre al meu pare i el meu pare a nosaltres, que ha sigut jugador de futbol, que ha jugat als filials del Barça, que ha viscut moltes coses relacionades amb el futbol d'una manera molt intensa, a la meva germana petita i a mi, ens ha transmès una mena d'emocionalitat que té pràcticament a veure amb el caràcter. O sigui, jo no m'entenc si no entenc el Barça. I moltes vegades les meves etapes vitals tenen a veure amb el Barça. I moltes etapes la meva emocionalitat de les meves setmanes, o sigui, jo no em cauen els anells per dir que literalment el meu estat d'humor depèn d'un dimecres de Champions. I és així. Joder, macho. I és un al·licient. Mira, és un al·licient molt fort, és absolutament banal el que vulgueu. En plan, podeu deixar-me el que vulgui, jo ja fa molt de temps que vaig superar aquestes crítiques i no passa res. Però jo articulo moltíssim la meva vida i la meva socialització al voltant del futbol, moltíssim. I després tinc moltes altres coses i faig moltes altres coses arrel d'això. Però jo, per mi, els dimecres de Champions i els dissabtes a la nit són una cosa que sense el Barça costa molt d'entendre. I que me quiten lo bailao. Sí, però és que jo les meves millors tajes les he agafat perquè el Barça ha guanyat. I no em cauen els anells per dir-ho tampoc. Totalment. I inclús perquè Argentina ha guanyat en algun moment. Inclús perquè Argentina ha guanyat en algun moment, sí. Jo volia comentar simplement com la meva... El programa és teu, Edu. Bueno, no em preguntes directament. Per mi, la meva emocionalitat amb el Barça també prové del meu avi, que és una cosa que és bastant comuna en la majoria de culers. De fet, jo no. No, tu no, perquè no ets... Bueno, no el vaig conèixer. No. Endavant, perdó. Llavors, jo crec que la idea aquesta de com l'avi que et fa culer i tal és una idea molt extesa i inclús com també són avis de la postguerra. Sí, això és veritat. I és una idea que ha explotat el mateix Barça. O sigui, el Barça ha reivindicat la figura de l'avi del Barça i de fet ha fet llibres i no sé què, no sé quantos. Llavors, com és una idea com que la transmissió de la com es diria? Del barcelonisme. Del barcelonisme, perdó, és veritat. No em demanis perdó, és el teu podcast, tio. La idea aquesta del barcelonisme transmès a través dels avis és bastant comuna. I a mi em passa molt, però la meva curiositat és que em passa a través d'un avi que va morir abans de que jo nasqués. O sigui, el meu avi era molt del Barça, primer va anar com es diu? A Basilea. Va anar a Basilea a la Recopa. A la final de la Recopa. Sí. A la final de Göteborg. De Göteborg. Sí. Göteborg. 3 gols de Pichi Alonso. Sí. Després va anar a Wembley, saps? I es va morir uns mesos abans que jo nasqués. I jo, els meus primers records com a barcelonista són els seus VHS que havia gravat de los 5 a 0 al Madrid, saps? No els havia gravat ell, tipus, els comprava a l'Esport, jo què sé, però com... Aquesta era la idea, com que jo... Fes-me el favor de deixar de tocar el micro un rat. Deixa'l tranquil, el micro. Jo... De veritat. Pots parlar sense tocar-lo. De veritat. Bueno, després d'aquesta interrupció... Està sent una entrevista curiosa,
Paro de parlar dels meus VHS. Fes el que vulguis però no toquis el micro, de veritat. És el que et demano. Total, que aquesta, la meva puta idea era aquesta, que jo, no es pot parlar aquí. El meu barcelonisme es construeix a través dels VHS del meu avi. És molt guai, això, realment. Els 5-0... Però el meu barcelonisme es construeix a partir d'una jaqueta que el meu avi va adquirir d'uns cupons que retallava del Mundo Deportivo. Pues és una mica el mateix, en el fons. Quantes tasses tens tu del Barça? Cap. De l'any... Vale, ok, jo en tinc moltes. Jo tinc una estanteria plena de tasses del Futbol Club Barcelona de l'any 1995 amb els escuts antics. En sèrio? Sí. Passa foto. És fantàstic, però és fantàstic això. Cotejar. O sigui, és una mena d'herència absolutament banal, però és una herència de sentiment molt maca. I està bé. És superguai. Bueno, hi ha una línia, una continuïtat. El meu avi li sudava al Barça, jo crec. El meu avi treballava al banc. Pues aquí estem, Quim, aquí estem. No passa res, és fantàstic la penya que no mira el futbol, tio, de puta mare. Jo no miro la Fórmula 1. No s'aplaudeix aquí, No s'aplaudeix. Vale. Llavors, al final, la cosa és, tu tens un lligam amb el Barça a través del teu avi, jo el tinc a través del meu avi difunt, i ell el té a través de que un dia va vomitar al pàrquing del Camp Nou. Està bé. Si podem continuar. I ho tornaria a fer. Ho tornarem a fer. Vale, podem... Jo no tinc molt clar de fer lo meu. Què fem? Bueno, aviam, ho hauràs de fer tu si vols o no? Ho intento anar ràpid? Més que res perquè... Ens falten unes altres preguntes. Pues tira'm la música secció, Quim. Hòstia, que portem una hora, tio. L'altre dia estava anant a Reus en tren. Aquell viatge que he fet 14.000 milions de vegades. Aquell viatge que, com tants altres que fas amb Renfe, Déu Nostre Senyor llença una moneda a l'aire abans d'arrencar i així es decideix, per atzar teocràtic, si aquell viatge serà tranquil, planer i on time, o si pel contrari serà una experiència propera a la mort, al 7è cercle de l'infern o una tortura inquisitorial. Aquell dia va anar bé, gràcies a Déu. Rosalía. Està apuntat més antiguo. Sí, ja està aquí. Jo tot el que està apuntat al guió. Va passar una cosa aquell dia, però en aquell tren. Al seient del costat, on estava jo recolzant les meves natges turgents i definides, al costat es va seure una noia de la meva edat més o menys, abrenca, crec, que anava a Tarragona. Es va menjar una entrepà de pernil dolç i per postres una mandarina. I és precisament amb la mandarina que va fer la cosa més rara que he vist mai, amb algú menjant-se una mandarina, que és com... La vas pelant, vale? I llavors es anava com menjant... com anava com rosegant la part de dins de la... Quin fàstic. Que sí? Odio les mandarines. Bona intervenció. Pareu de menjar mandarines a puestos públics. Pareu. Bueno, jo no... Però digueu, he de continuar, eh? Sí. Continua, perdona. Vale, gràcies. D'aquelles coses rares, estranyes, que et fan com una mica de mal rotllo, com que és aquesta tia que està fent aquí. Acte seguit, però em vaig avergonyir una mica de pensar això. Quim, tio, si ella vol fer això, que ho faci, pobreta, no fa mal a ningú. Vaig com dir-me a mi per dins això. I d'això va una mica aquesta secció. Let people enjoy things. Vale. Aparca aplaudiments, sisplau. Let people enjoy things. Aparca la hipervigilància a la que et sotmets i alhora sotmets els teus congèneres. Ja estem tots prou fotuts i desfets com per sobrehaver-nos d'avergonyir de les coses que no ens fan cap mal. Parem el carro un moment, però no tot s'hi val. Vale? Hi ha una sèrie de coses que tots sabem que són intolerables, al meu entendre. L'homofòbia, la transfòbia, la misogínia, el sionisme, anar amb la roja, o sigui de l'espanyol, valgui la redundància. I putes... Després d'aquesta xapa infecta o discurs mega edificant, cadascú que pensi el que vulgui, demanaré als meus dos companys de taula, que tinc avui, els dos col·laboradors, que em facin cas una estoneta. Plantejaré diferents escenaris que heu de debatre o considerar si sou haters o, pel contrari, deixeu que la gent gaudeixi del que li agrada. Molt bé. A veure. Una cosa, abans que comencis... Endavant, Eduard. Comença la Júlia i, mentrestant, jo vaig a pixar perquè m'estic pixant. Et sembla bé? Estàs d'acord? Sí. I si no tornes, millor. No, va, sí. Va, ves. Però ve rapidet. Perquè... Espero que et retractis. Va, ve ràpid. Sí. Però espavila. S'emporta el mòbil per mirar uns TikToks. Vale. Digue'm, Quim. Són cinc parides. Vale.
Tampoc, vull dir, digues el que vulguis una mica. Fantàstic. El primer com aquesta cosa. La gent que no sap fer servir les escales mecàniques i es queda quieta a la banda esquerra. I això és una cosa que crec que no entra molt en aquest let people enjoy things, perquè és una cosa que no gaudeixes, tampoc ningú que ho fa. Jo els assassinaria directament. Per tant, hate d'aquesta gent. Jo estic relativament en contra de la penya que sembla que va als puestos i no va als puestos, sinó que passeja. Com transitant. Tipo, pots anar als puestos, o sigui, on estàs anant? Pots espavilar. Exacte. Estem d'acord. El segon cosa és fumar a pueblo. Perquè jo penso, jo veig algú fumar en pueblo i penso, hòstia, tio, en sèrio, vols dir que vols fer això? Però hi ha gent, respecto una mica... Però hi ha gent que porta bevent carajillos des que té 12 anys. Ja, és que a mi m'agraden una mica els carajillos. I fuma pueblo. Vale, següent. Bé, estic anant per feina perquè portem ja una hora i quart i em vull anar a casa. L'altra és una cosa que a mi obsessiona molt, que és l'Edu abans ja m'ha confessat com ho fa ell, però jo tinc com una cosa molt clara, que és les rentadores, vale. Separar-les tot per colors, i com el blanc va amb el blanc, com una segregació racial, en apartheid de la roba. Com el blanc amb el blanc, el negre amb el negre i els colors amb els colors, com això, jo sóc molt vale. nazifeixista amb això. Vale. Llavors no sé com tu fas les rentadores. Jo veig rentadores mixtes. Buah. Bueno. Rentadores mixtes són parcialment colors clars. Estem en tema rentadores. Estem en tema rentadora. Vale, no sé si ho acabo. Això es pot fer. O sigui, si tu compres això es pot fer. Si tu compres els polvos de barreja al Mercadona i els poses a dintre el detergent, tu pots barrejar colors grocs amb colors de color blanc. Vaig una mica taja. No m'enfio. Colors de color blanc. Jo no m'enfio. De veritat. No m'enfio. No me pincha ni no sangro. Es poden fer rentadores mixtes, tio. Jo no m'enfio. Vale, pues continua fent un apartheid. A 20 graus, tio. Estic parlant amb ell ara. Escolta'm una cosa, Quim. Has anat a pixar, calla't. És veritat. No, si ens podeu portar alguna cervecita aquí dalt per l'Edu, sisplau. Silenceu-li el micro. La quarta cosa. Les persones que la seva vida i única activitat diària és fluctuar entre un estat endormiscat i alienat, no veient més que els seus companys d'oficina amb els que fan after work, i a poc el pes de la seva miserable existència els va aixafant. Jo estic en contra de la desídia en general. Molt bé, contra de la desídia, un fort aplaudiment en contra de la desídia, per favor. S'ha parlat del pueblo, ja. El cinquè és el tequifresi. Sigui el que sigui, no tinc molt clar el que lo diu. Una cosa, però respecto que la gent el vulgui. Pots veure 2 tequifresis, el tercer és vici, ja. És veritat. Vull dir, està bo, sí, et taja. No, compra't un cubata, tio. Jo què sé. Una cosa, jo tinc un col·lega que sempre està, el Lluís, sempre està tot el puto dia. Shout out. Sí, shout out pel Lluís, que molts aquí el coneixeu. El Lluís moltes vegades... Molt bé, la Vilella aquí, Gang. Cada dia, cada 20 minuts, quan estem un divendres al bar, diu, anem a fer un tequifresi, és com, vale, no, però en portem 3, vull dir, igual demà no tinc la capacitat física de cagar si em foto 5 tequifresis. Saps què vull dir? No seré jo la que ho jutgi, que me n'he fotut 6 alguna nit. Deixeu-me acabar amb això. Per acabar, més que una pregunta, tinc una reflexió. Ningú ha parat a pensar que potser el que a mi m'agrada és odiar, realment. Vale, és molt important això. Odiar el que m'envolta. Tenir una ràbia que em crema per dins 24 hores, 7 dies a la setmana. Per si no s'ha notat. I si això és el que vull fer? Let me enjoy hate. Quim, jo estic amb tu a muerte. O sigui, a mi m'agrada odiar, i si és el que vull fer, doncs deixem-ho fer. Un aplaudiment pel Quim. No sé. Passem a una altra cosa, sisplau, que no... Let Quim enjoy hate, totalment. No puc aguantar més aquesta farsa autoimposada. Vale. Això vol dir que passem a la secció de l'Edu, sisplau. Hòstia, puta. Ho tenim? Sí, bueno, ara, hòstia, em ve molt malament fer aquesta secció ara mateix, jo he fet... No sé, tio. Jo bàsicament el que he dit és, sabeu com el mític policia que surt sempre a Crims, per exemple, que és com que parla, però introdueix moltes paraules complexes, ¿vale? Per explicar una merda que podria haver dit de manera convencional. Tipo, el típic poli com el de vinagre que diu... Eso s'ha dicho. ¿Qué es el objetivo de la teva direcció, no? Pues...
aquest rotllo, doncs, portar-lo una mica a l'extravagància, a l'absurd, i que sigui un poli que parla en vers. Directament parla en vers. O sigui, és el puto Quevedo de la policia. Llavors, si jo trobo el meu guió, que és una cosa que he de fer primer... Jo t'ajudo, si vols. Ja està, ja el tinc. Doncs començarem a fer-ho. Per tant, que entri la sintonia, sisplau. Música. Maestro. Això és el següent, vale? Hi ha una persona que està a casa seva, que sóc jo, que és ella, és la Júlia. Això és concretament el rondo capriccioso. Bueno. És una persona que està a casa seva i picant a la porta, que és un policia. Llavors, comencem així. Toc, toc. Hola, buena tarda, ¿en qué le puedo ayudar? Buenas tardes, caballero. Soy el agente Alcalá. Le percato de mi presencia como agente de la autoridad. Què potser vol detenir-me? Potser em vol desnonar? Desnonar, eso es italiano. Préstese a hablar castellano, mi buen conciudadano, para mayor comodidad. Es la lengua de Cervantes, Pérez Reverte y Carvajal. En nuestro hermoso idioma le llamaremos desahuciar. És això, doncs? Em vens a fotre fora de casa? Mi respetado prohombre, cuyo nombre se me escapa, a riesgo de dar la brasa, le quisiera yo explicar los asuntos que me obligan a su casa repicar. Solo escucho, solo un niño fuere yo, años mozos de jolgorio. Sembla el Dumbledore una mica. Años mozos de jolgorio. Cuando a su madre escuchó este infante en dormitorio, pese a su culto lenguaje, carece de inteligencia, no penetra en el saber. Si así sigue, este muchacho se irá a la clase C. ¡Cáspitas!, exclamó mi agitado padre, oliéndose el menú. Debía hacerlo caso al abuelo y llevarlo al puticlub. Tu, però això què té a veure amb mi? Per què parles en vers? Et trobes bé? Por favor, conciudadano, no empecemos con mal pie. Solo hago mi trabajo en aras de cumplir la ley. No es mi voluntad la que cuenta, no es mi moral la que mella en esta triste situación. Son los numeritos mágicos los que dictan su posición. Si quiere usted tener techo, cobijo y calefacción, pague los chelines que le debe al fondo de inversión. Escolta, pagaria si no fos pobre com una puta rata. Pues deje de fumar, que es caro y además mata. No me cuente sus penurias o le tengo por injurias para que no me dé la lata. Ja sé que és tan poètic, li recitaré uns versos a usted. Mi apreciado policía, guardián del orden nacional, ¿sabe usted lo que diría la madre que en su día lo parió en el hospital? Si viera su cobardía echando a una familia de su casa marginal, diría, vaya puta vergüenza, colega, tener un hijo subnormal. Oiga, no será un Rojeras, un zurdito, un comunista radical. ¿Y tú? Ni de izquierdas ni derechas, sentido común y agujero en el tabique nasal. ¿Está usted detenido o detenida? Porque con estas moderneces no hay quien se aclare hoy en día. Por el camino, ya le advierto, le pegaré una paliza para sacar mi ira, ya que mi exmujer me ha pedido la custodia compartida. Ara ja sabeu la història d'aquesta pobra família que per aquest puto mamarratxo va acabar a comissaria. No obriu mai la vostra porta si es presentés algun dia. Cada dia és un bon dia per odiar a la policia. Això ha sigut apoteòsic. Molt bé, doncs... Pues, acabem-ho, no? Acabem-ho en el... Acabem-ho. Acabarem. Doña Julia Ojeda no, Sabata, Doña perdó. Julia, mare de Déu, un col·le concertat de cop i volta. Doña Julia Sabata. Vale. Ara faré una cosa que té moltíssim més a veure amb l'emocionalitat que m'està parlant del Barça que amb tot això últim que hem parlat. Aleshores, aquesta gent... com he vingut aquí jo absolutament enganyada per les cerveses que m'havíeu promès, però era un llop amb pell de corderito, i darrere d'aquesta primera invitació em vau dir, bueno, si poguessis fer una seccioneta, ens arreglaries sin ànimo de lucro, Exacte, ens arreglaries una mica el tema. Jo vaig pensar, mira que bé, em fan travessar tota Barcelona, jo visc a la prosperitat, a sobre em fan currar. Vale. Us vull regalar unes paraules abans de tornar a l'estadi aquest dissabte. Estem escoltant Manel. Era una instrumental de Manel. Calla un moment. És que no.
A no gaires metres d'aquí, en aquest mateix barri, a la frontera amb el municipi colindant i com una mena d'austeritat arquitectònica, s'està aixecant el Camp Nou. Escrivint aquestes línies avui, pensava en totes les vegades que he escrit sobre el Barça i tot el que l'envolta. Pensava en com ara, de més gran, un dia no fa gaire, anant al Carricàs número 6, on ara treballo, m'agradaria explicar-li a un avi que ja no hi és que estic comentant els partits del primer equip del Barça a la ràdio. Realment penso que aquesta connexió, aquest fil que uneix generacions, això que ens passa amb el Barça, segur que li ha fet saber. M'agradaria pensar que la meva altra àvia, de família extremenya, que el més rodó que ha vist és una nevera, ara li diu a la meva mare: a ver, ponme a la niña que la quiero ver. Deia: he escrit moltes vegades sobre el Barça. Vaig tenir el privilegi de viure gran part de la meva adolescència en un pis als peus del Camp Nou, a Travessera de les Corts. Vaig tenir uns avis que feien el vermut aquí sota Travessera de les Corts, al Baió. Un tia que treballava al mercat del costat. Tinc un pare que em truca cada partit amb els nervis desbocats. Tinc un raconet al cor posat al bar on vaig conèixer a anar als partits de Champions i a saber que era l'emoció tot de cançons que em fan pensar en el Barça i els meus amics. Tinc un ritual secret amb la meva àvia i Santa Rita, la patrona dels impossibles. Tot i això, jo he viscut poques nits màgiques al camp. En recordo alguna quan el meu pare tenia carnets i jo tenia 6 anys. Va vendre els carnets anys després i jo no he tingut mai gaires peles, ni amics amb gaires peles tampoc. Quan vam marxar a viure lluny de la ciutat, una nit puc veure encara ara el meu pare tornant a les tantes i deixant-me una samarreta de Ronaldinho a la tauleta. Em vaig fer la dormida perquè no em renyés. Jo i ell volíem veure-la al matí següent. Venia del Camp Nou i d'alguna nit màgica. Podria intentar explicar sensacions, imatges i analogies inacabables sobre el nostre estadi. Podria mirar d'arribar a tocar la consciència de totes les persones que alguna vegada hem bategat més de pressa que allò terrenal per culpa del Barça. Que mirem la primera fila de les banderes, quan hi passem a prop, que hem entès les històries entre seients que hem llegit, entre la llum de clarobscurs, blau i grana, la mística de fotografies que ens quedaran per sempre en la memòria. I tinc gent que estimo i que somia. Estic una mica borratxa, vale? Estic llegint això. Ho estàs fent molt bé. M'està costant un munt. Ho estàs fent superbé. Segueix, continua. Hi ha gent que estimo, que somia amb tanta humilitat, que tot el que vol és que el seu equip guanyi la Champions aquest any. Ara que per feina he renunciat a una part de la meva particularitat litúrgia amb el Barça, deixeu-me dir-ho un altre cop: el Barça no és res si no és compartit, el futbol no és res si no és compartit. I 294 dies després d'aquest dissabte tornem al Camp Nou, el lloc on la ciutat centrifuga cada dimecres de febrer, on una primera cita eterna es troba amb allò que va dir Ramon Besa, que és el nen o la nena petita que tots som, un retorn setmanal a la infància, un lloc templari on existeix l'impossible i on per sort hi hem vist jugar allò que ens passa amb el Barça, que no és altra cosa que veure al camp l'emoció dels avis, dels pares, dels amats i en realitat de la comunitat. Jo no entenc el futbol si no és així. Ha sigut bonic veure una temporada de creença en el Barça, d'esperança, d'alè al cor i d'empenta a la muntanya màgica. Ha sigut bonic aixecar en molts moments la desídia, ha sigut fantàstic omplir Montjuïc de blau i de grana, alguna nit passar a quarts aquestes semifinals que ens va arruïnar Araujo, però no us deixeu enganyar, no feu cas de qui s'ha queixat, dels que volien aixecar un estadi en 294 dies, un estadi que pesa només per les botes dels que l'han trepitjat, que vesteix de ciment armat un sentiment i que dins conserva, com he dit abans, un batec més accelerat que l'humà. S'havia d'esperar i ha sigut bonic a l'espera, ha estat bonic pujar a Montjuïc, però aquest dissabte, tornem a casa. I visca el Barça! I visca Catalunya! I visca el... Bueno, no, això no. No ha colat, No. Hem trencat... Tu. Hem trencat el micro, Hem trencat el micro. Tio. Hòstia. Això no. Això no. Vale, perdó. El hooligan el fem agre. Moltes gràcies. Brutal, molt bé. Moltes gràcies. Un altre aplaudiment. No ho embrutem. Doncs què, anirem tancant això o què? Jo crec que sí, perquè crec que aquesta gent ha de pillar el metro. Sí. Heu d'anar a fumar. Algú té ganes de fumar. Jo m'estic recontrapixant. Ha sigut
Fantàstic, que ha sigut un plaer, Moltes sou gràcies, moltes fantàstics, gràcies per és venir. genial això que feu, Hem és estat molt- fantàstic que hi hagi espais a les Corts i a qualsevol barri per fer aquestes coses. Shout out Cala Panarra. Shout out Cala Panarra. Respecte 080 no sé Shout out als quantos. tècnics també. Mare de Déu. Moltes gràcies. Moltes gràcies al públic, als tècnics, a tothom. Si algun dia vols tornar a venir aquí amb nosaltres a escriure Estaré encantada. alguna mandanga de les Estaré teves, encantada. estàs més que convidada. Programa de culte, un altre programa pels més cafeteros, des de luego, perquè Ha estat portem una hora, bastant guai aquesta portem una hora i edició de 20. La l'Orsay. persona que hagi de dir això, respecte també. M'aplanyo de la persona que... Què? Anem al bar, no? Un rato. Anem al bar, tio, anem a Fem unes cervesetes? Necessito Pues vinga. fumar. Que us petin! Fins de perra!